Amor, te truquen. Hòstia, qui és? Hola? Vale, ara baixo, doncs. Vale, merci, fins ara. Amor, el pizzero ja ha arribat. Ves a buscar les pizzas, no? Me fa por, amor. Ves tu, por favor. Amor, que jo he llançat les escombraries avui. Va, no costa res. Amor, i jo he canviat una bombeta que s'havia fos. I jo he netejat el lavabo, que té una mata de cabells com la meva mà, vull dir... I quan jo li vaig deixar diners a la teva germana, què, Ara estàs fotent la família pel mig, o que vaig anar a buscar el teu germà durant una setmana als bordells de Bangkok, o què? Bueno, i jo vaig acompanyar la teva cosina perquè li fessin un avortament. I ja saps de qui era el fill. I el teu cosí que em va donar pel cul quan tu volies fer el trio, que a sobre vaig agafar un ETS? Fàstic. Mira, però és que jo no et vaig parlar de quan me vas fer vestir d'una conilla de Playboy i em vas ficar un coll i em vas fer passejar pel carrer perquè em vegués tothom. I jo que em vaig haver de posar 10 paquets de cocaïna pel cul? Fent-te de mula de droga, jo, tornant del viatge de Colòmbia, només perquè et volia superar les tetes. Mira, és que jo no t'he preguntat res de la puta que fas veure que és la teva secretària, Jo t'he retet alguna del nostre fill negre o què? Mira, No, és que... si jo he matat a la veïna, ha estat per tu. Perquè li poguessis robar els òrgans per l'operació de ta mare. Vale, d'acord. Ja hi vaig jo, doncs. Però tu rentes els plats, vale? Espera, amor, un moment. Hola. Vale, ara baixo, doncs. Merci. Amor, el sushi. Ves-lo a buscar, no? Ni de conya. Va, porfa, que jo he fregat els plats. Amor, si gravo sketches de comèdia que no fan ni puta gràcia, és per tu. Joder, amor. En sèrio hi he d'anar jo? Un altre cop? Puta merda, tio. Hòstia puta, tio.